també hi vaig anar. Perquè aquí no et menges ni un rosco. I el que volia era... Quan vaig veure aquelles terres, ja m'hi volia quedar. Aquell cel, aquelles estrelles. Aquell cul, aquella femella. Aquell clima, aquella gent. Anava sempre calent. Llavors la vaig trobar ella. I es va tombar la paella. A la primera mamada ja la vaig portar cap aquí. I després de 4 polvos ja va fer venir sa mare. Sí, la mare que la va parir. Em va enganyar, senyor alcalde. El vaig conèixer a internet. I per correu electrònic no em deia tant. Fes-hi-te'n. Ara ja estic casada. Ara ja tinc paper. I si em vols tocar la cuixa, ho farem un cop al mes i no té la vida bruixa. A mi m'agradaria ser com aquell que tot li va anar tan pla, que es va portar una cubana i ara no para de carrar. Hauria de prendre exemple que ella està ben col·locada i no li falta de res perquè va ben pastillada. Nena, vas a confessar i a restar una remeria, que jo t'ensenyaré la punta de la llei d'estrangeria. Vine, treu-vos el cap, que li gros.